divendres sant, són les 7:15 del matí i anem a fer un cim. Després us explico on, que si no, no té gràcia. Vinga, anem, que avui serà un dia molt xulo. Hola, bon dia. Ja hem arribat, estem al Port del Comte. Avui sembla ser que el dia farà bo. Estem aquí a la neu, com podeu veure. Anem a pujar al Puig de les Morreres, amb neu, nevadet. Serà el nostre primer cim nevat. Esperem poder-ho fer bé. Ja tenim les raquetes, així que anem a començar la ruta. Vinga, va! Bé, ja estem aquí al Port del Comte, tots equipats, amb tot els estris, les raquetes, tot ben posadet. I res, anem a començar la ruta. Bé, avui us he de dir que portem un amic de l'Ovilleta, val? Es diu Nec. Ella, com no pot ser d'una altra manera, li diu Naranjito. No entenc per què li diu Naranjito. Suposo que deu ser pel seu color. Però bueno, avui ens l'hem portat perquè ara amb la neu quedarà superxulo. Així que res, vinga va, anem a començar, que si no, no hi ha manera. Que el tenim aquí darrere meu, on està la pantalla. Bé, he tingut algun incident pujant, bueno, el Xavi ens ho pagat 3 o 4 vegades, se li feia un lío amb les raquetes. I res, però la veritat és que molt bé, un dia espectacular, i res, com veieu tenim molt de tros, així que anem a continuar, vinga va. El Puig de les Morreres. Per fi hem pujat. Ens ha costat un ou, ha sigut una aventura, però ho hem aconseguit. Aquí sí estem. El Xavi ha caigut, com ja us he dit abans, hem tingut que pujar per una ladera a lo bèstia, el Xavi intentant fer forats perquè jo fiqués els peus, però bueno, bé, ha sigut una aventura. Hem tingut que pujar per la paret de la muntanya, de costat, intentant fer forats, bueno, una aventura. Menys mal que ens hem trobat uns nois que ens han guiat pel costat de la pista, tot esclarit, i res, ja estem aquí, ho hem aconseguit. Com veieu, hi ha sol, núvol, la veritat és que bé, fa una miqueta d'aire aquí dalt, però què volem, estem a 2,000 i pico metres d'alçada. I res, anem a baixar, que ens estan esperant per dinar. Bueno, com us deia, la pujada ha sigut infernalilla. Hem tingut que pujar la muntanya ahir a lo recte, com sempre, com a través, i res, vull dir, intentant fer forats als peus, a la neu per poder pujar. Hem tingut que treure les raquetes, pujar de costat, en fi, una odissea per arribar fins a dalt de la cima. I llavors, bueno, menys mal que uns nois anaven al mirador del Querol i ens han indicat una miqueta. Llavors hem anat vorejant la pista i bé, hem arribat fins aquí. Tot aquest tros, des del telecadira fins al cim, tot genial. I res, vull dir, ja hem fet lo pertinent, el petonet, la foto, etc. I ara anem a baixar. Davant meu, darrere del Xavi, teniu el Pedraforca, impressionant com sempre i més nevat que mai. És al·lucinant.
teníem que posar forces. I què millor lloc que a la font del Carmín, menjant un xurrasco. Bueno, abans m'he menjat una rosa negra, però res, un menjar genial, com sempre. Totalment recomanable. Anem a menjar-lo! Bueno, acabem de dinar d'aquí a la font de Carlín, que hem fet una vegada hem baixat al Puig de les Porreres, hem vingut cap aquí a dinar. El menjar espectacular, com sempre. Hem anat al Puig de les Porreres amb neu, amb raquetes de neu, i aviam, hem trigat menys de lo previst perquè caminar per la neu ha sigut terrorífic, val? Per molts llocs molt bé, però hi ha hagut pendents que ens hem tingut que treure les raquetes de neu perquè es relliscaven, perquè no havia trepitjat ningú i es feia difícil, la neu estava molt dura i res, hem tingut que baixar pel telecadira perquè hem acabat fets pols de tota la caminada, 5 hores caminant, i llavors res, hem agafat el telecadira fins al Port de Comte i res, molt bé, tot genial. I res, el Xavi, com ja us he dit, ha vingut 3 o 4 vegades, ja veureu alguna foto, I res, tot molt bé, donem per acabada la ruta d'avui i ens veiem a la proper. Bye bye!